portem vivint així des de setembre. Vam tenir la sort de que els familiars tenien un pis i estem pagant un lloguer simbòlic molt per baix del preu de mercat, perquè si no, no podem assumir-ho. Fa entre 13 i 14 anys que visc així, ara no estic segur, però més o menys, des del 2006, crec que és 2005. Crec que són ja 17 i vaig vindre aquí per treball. Té com una vida de barri encara molt autèntica. Des de l'any 1971. Els meus pares vivien al centre de València i l'amo de la finca la va vendre i per això vinguérem ací al carrer Lleida. Jo he nascut ací, soc autòcton i aborigen. Me guia sempre per el meu olfacte musical, entonces coneixia les sales de concerts d'ací. Sabia que quedava entre dos barris coneguts, Benimaclet i la Ciutat Vella. Al viure en el poble i vindre a la ciutat a l'oci, sempre vas als mateixos llocs, al centre, a la plaça Xúquer i a Blasco Ibáñez. Entenia que era un barri que tenia suficients serveis i una vida prou atractiva per a vindre a viure. La idea d'esta jornada és trobar-nos en els diferents col·lectius del barri i també en nosaltres mateixes, les persones que estem dins de l'assemblea, tractar d'arribar a uns punts en comú, uns objectius, i a partir d'ahí fer un document final en el que tindre unes línies de treball, diguem, de manera col·lectiva i tractant de parlar en el major nombre de moviments i col·lectius implicats del barri. Què identifica el barri? Era un barri que tenia molta vida, molt de comerç, la relació entre la gent era pràcticament veïnal, però en què tot el món se podien conèixer i tal. I la diferència ara és que el barri se queda com a més impersonal. És un barri còmode en el que la gent viu, i això se nota, no és residencial, no està excessivament turistificat, encara que cada volta està venint més. Té les mateixes amenaces que la ciutat de València, efectivament, té unes particularitats. La turistificació no és tan acuciant ni tan d'emergència com pot ser en Ciutat Vella o inclús en el Cabanyal. En els últims 3 anys la Sadia ha pujat el preu de lloguer un 30%, que és un poquet sota la pujada mitjana de la ciutat de València. És un districte en el que mai ha hagut un moviment veïnal molt fort, o des de fa anys que no ho hi ha, i pensem que un dels motius és que no hi ha espais de reunió, no hi ha espais per a viure al carrer i per a fer comunitat. I de fet és una de les nostres reivindicacions. Vaig comprar i estic molt a gust. La veritat és que m'agrada molt l'acollida que hem tingut en el barri. És que me costa pensar en coses que no m'agraden tant. Jo sempre deia, que bé viu aquí, com m'agrada conèixer la gent, però no n'hi ha moviment social. I crec que és una cosa que està canviant i estic supercontenta amb això. El tramvia és insuficient, hi haurien d'haver més línies d'autobusos. Per una banda, tinc el que més m'agrada, que és el riu i les vistes i aquesta connexió, però per una altra tinc el que més m'agrada, que és la carretera que passa pel riu, que genera un soroll i una contaminació prou interessant de viure en primera persona. Fan falta més zones verdes, més espais comuns. Conèixer a la gent del barri, que és de tota la vida, i sentir-me com si fos el meu barri. El que més m'agrada és que està molt ben comunicat a peu en el que és el centre, que és el lloc on jo faig la meva vida sencera, i entonces és com si visquera allí, però dorc ací. Pensem que tindrem una vida molt còmoda, no sols perquè està a prop de tot, que és el que pensa molta gent, sinó perquè també hi ha molts serveis del propi barri, i de moment estem molt a gust. Les poques persones que quedem encara intentem com donar-li un sentit de barri. Està ben connectat, és un barri agradable, ara per ara encara no massa ple de persones, on encara n'hi ha properia, i pense que al mateix temps això planteja una sèrie d'avantatges. Mai hem tingut un moviment cultural fort, ni hem tingut un teixit cultural al barri, no hem tingut teatres, els cinemes desaparegueren quan jo acabava de néixer. Pense que els majors punts d'encontre que hem tingut així han sigut en les escoles i en els patis, que possiblement és un dels punts més forts que té. No tenim espais de trobada, espais en comú, places que sí que tenen altres barris i que potser ens ajudaria a tindre un teixit propi. El futur del barri l'imagine horrible. Jo espero que el futur se parega prou al present
En la mesura crec que este barri ha aconseguit frenar tendències de canvi de poblacions extremes. A mi m'agradaria que fos un barri per a poder viure, per a poder habitar-lo i per a que la gent estiguera a gust vivint. Un barri en el que jo sóc part del barri, la meva filla és part del barri, la meva parella també, i puc dir amb coneixement de causa que sóc del districte de Saidia i saludar. Espero que el futur siga un poc més verd, més femení i amb menys vehicles, però ho espero de la Saidia i de tota la ciutat en general. Pense que en este barri tenim una situació única, tenim l'avantatge de que tenim ja una certa presa de consciència, les persones que són d'aquí i les persones que veniu de fora a viure, i pense que això permet un conjunt de sinergies, una conjunció de forces, d'informació, de ganes, d'energia, que ens pot fer marcar la diferència respecte a altres barris. Això vol dir que tenim a penya d'ací de sempre i gent de fora que porta aquestes idees noves, aquesta frescura, i pense que hem d'aprofitar això. Tenim que tornar a organitzar-nos per a poder donar vida a estos barris i fer del barri el que nosaltres volem i no el que el barri pretenen que siga. Tenim un camí dur per davant, però estem en un camí, en la drecera, com a mínim, encertada. Moltes gràcies. Gràcies a tu, company. Y comprar Pepe Ruiz, ¿vale? Y ahora comemos la paella y ya.